Benvinguts a l'Ara. Avui ens acompanya en Toni Mir, que és compositor, bàsicament compositor de bandes sonores. Segur que molts de vosaltres heu cantusejat alguns dels seus èxits de campanyes publicitàries d'Estrella d'Am, que n'ha fet un fotimer, del Corte Inglés, de La Grossa, etc. Toni Mir, benvingut. Bona tarda. Després de 20 anys de compondre bandes sonores, de pel·lícules, de publicitat, te n'has anat a viure a Los Angeles. Per què? Per moltes raons. Jo vaig començar molt jove amb aquesta professió, als 19 anys, i m'ha anat molt bé, he anat fent moltes coses, aquí he arribat com a un punt de bastanta comoditat, i tenia com la necessitat de buscar una mica nous reptes, buscar-me una mica la vida, tornar a començar una mica en aquest sentit, i sortir una mica de la zona de confort, aprendre coses noves, créixer com a compositor, créixer com a persona, també com a experiència familiar. És una idea que teníem des de fa bastant de temps, el que passa que volíem, el 2020 volíem fer-ho, però va venir la pandèmia i ja ho vam aplaçar i tal i qual. Ja fa temps que estic treballant també en projectes als Estats Units i ara es va donar el cas i vam dir, mira, doncs potser és el moment i ens llancem a l'aventura. Ara, anar a fer música de cinema a la Meca del cinema, no es pot demanar més, no? No. També tens, per altra banda, també tens moltíssima més competència perquè tothom va allà a buscar el mateix que estàs buscant tu, no? Però sí que aprens moltes coses que jo crec que seran molt útils com a persona i com a compositor. En aquests primers 6 mesos, quins són els encàrrecs que has rebut de Hollywood? Bueno, ja vaig anar amb una pel·lícula que acabo d'acabar, que era una pel·lícula que és mig colombiana, mig americana, que es diu De l'altre lado del jardín, amb la Juana Costa. És una pel·lícula molt, molt xula que va estar basada en un fet real d'un senyor que va ajudar a morir la seva mare a Colòmbia i tal. Bueno, és un cas molt conegut allà. I ara estic tancant 2 pel·lícules més que segurament sortiran, es faran el 2023. Són coses molt, molt lentes, sobretot el que és cinema. I estic a punt de tancar també un anunci pel mercat global dels Estats Units. Allà hi ha pasta, diferència d'aquí. Allà hi ha pasta. Hi ha pasta i moltes ganes i molt... Bueno, és la indústria. És la indústria. L'any 2001 fas la teva primera, compons la teva primera pel·lícula, Faust 5.0. Han passat 20 anys. Com has evolucionat musicalment? Jo sempre... Bueno, no és fàcil la pregunta. Sempre m'he enfrontat a la composició des d'un punt de vista molt intuïtiu. I això m'ha anat portant d'una cosa a una altra. No he seguit mai una cosa molt acadèmica, ni moltes regles, ni... Soc més d'anar jugant, d'anar trobant el camí, I això m'ha fet evolucionar. Cada pel·lícula m'ensenyava alguna cosa, la següent pel·lícula feia una cosa diferent, o la següent... I també ha evolucionat moltíssim gràcies a la publicitat. La publicitat és una cosa molt ràpida, però molt variada, que t'ensenya molts registres, t'ensenya moltes formes d'explicar una mateixa cosa, i tot això m'ha fet... Ara crec que estic en un moment bastant madur, també per això era potser el moment d'anar-se'n a Estats Units. Per tant, pel que estàs dient, no hi ha fórmules? O les fórmules castren la creativitat? Sí que hi ha fórmules. En el meu cas, les fórmules castren la creativitat, i crec que en el cas de molta gent. Hi ha gent que necessita aquestes fórmules, i per aquesta gent... O sigui, no és que sigui una cosa millor ni pitjor. Hi ha gent que li funciona molt bé el tema fórmules, el tema acadèmic, el tema... A mi no és el cas, jo necessito una mica més de... Reinventar-te cada pel·lícula, diríem, o cada... Començar una mica de zero. Hi ha molts compositors que tenen les seves plantilles i que comencen sempre amb una plantilla. Jo cada vegada em creo la nova plantilla. Però hi ha una veu pròpia, és a dir, Philip Glass o Michael Nyman, quan componen per una pel·lícula, la pel·lícula serà molt diferent, però la música sempre sona a Michael Nyman o a Philip Glass. Sí. Quin és l'estil, Toni Mir? És que... que soni a tu una pel·lícula és el que estem buscant tots els compositors, en realitat. Que pots variar la forma, però que sempre hi hagi alguna cosa que t'enganxi. No? Jo crec que, si hagués de dir alguna cosa de la meva música, diria que és una forma de comunicació molt, molt de dins, molt, molt visceral. Sí que tinc els meus patrons potser més tècnics que no me n'adono i els faig servir, i això crec que és el que fa sonar una mica el que faig jo. Una banda sonora pot fer bona una pel·lícula? M'explico. Memories d'Àfrica, una pel·lícula que està bé, però John Barry fa que sigui una meravella. És això? O sigui, una banda sonora pot millorar una pel·lícula? Pot millorar i pot destrossar-la, també. O sigui, jo crec que la banda sonora és un actor més, i és un actor molt important, al final, perquè t'està explicant
un guió i t'està explicant tota una història des d'un punt de vista completament diferent al que estàs veient. Completament diferent em refereixo que tu estàs veient una cosa que és molt evident i que està passant, però jo t'estic donant informació completament subjectiva del que vull explicar en aquell moment, i és, no deixa de ser un altre narrador. Si el narrador o l'actor és dolent, la pel·lícula és dolenta. Si és bo, és bona. No? Per tant, és un narrador que subratlla, no? Subratlla o et dona informacions que no et pot donar la pròpia, ni el guió ni la imatge. No? Tu pots posar un plano d'un senyor que està a punt de creuar el carrer i amb la música pots explicar moltes més coses que simplement veient el senyor que està esperant el semàfor. No? I amb la música et puc dir que aquest tio és perillós o que aquest tio ve d'un... Bueno, està amb un disgust terrible. Moltíssima informació que només podries tenir. Una banda sonora, per tant, dius, pot millorar una pel·lícula, la pot destrossar, però també malament rai si una banda sonora es menja la pel·lícula. Exacte, sí, sí. Ennio Morricone, la missió ha quedat la banda sonora, no ha quedat la pel·lícula, no? Sí. Bueno, Ennio Morricone a mi m'agrada molt en general, o sigui que... Sí, sí, no, a mi també. Però fa música tan bona que es menja sí. les pel·lícules. Bueno, per exemple, Cinema Paradiso no seria Cinema Paradiso sense la música d'Ennio Morricone, i no se la menja, el que passa que l'explosiona, no? I també, però és veritat el que dius, que al final la música està al servei de la pel·lícula. No som compositors de música, simplement. Som cineastes, també. Estem explicant una cosa i si l'actor està sobreactuant, nosaltres hem de tirar una mica enrere. O si l'actor s'ha quedat curt en el rodatge, nosaltres hem de tirar una mica amunt per donar-li una miqueta de ritme o de donar-li una mica d'emoció a la part que no li ha donat ell. Anem al procés de creació, que m'interessa molt. Uh-huh. Quan et contracten per fer una pel·lícula, què t'expliquen? El guió, la sinopsi, i a partir d'aquí... Crea? No, és home, és un... Mi, bueno, depèn del cas, però en general, i per mi la part interessant d'aquesta professió és tota la immersió que fas. O sigui, et converteixes en un director, en un narrador, en un actor, en el que vulguis dir, i la part maca és endinsar-te en aquesta part, en tota la història, saber per què, entendre els personatges. Sí que et passa en un guió, o una sinopsi a vegades, on diuen, mira, estic fent una pel·lícula, ara, per exemple, una d'aquestes pel·lícules que et deia, doncs és una nena que toca el violoncel, no? Uh-huh. Sí que em van explicar una mica així quatre cosetes. Ara m'estic llegint el guió, després començaré a parlar amb el director i començarem a xerrar una mica com ell vol explicar la història i com la veig jo i com la veiem els dos i com podem fer entre els dos aconseguir la millor fórmula per explicar, no? Hi havia el José Nieto, que és un compositor espanyol... Sí, molt premiat. Molt premiat. Sempre deia, vaig llegir una vegada, que cada pel·lícula té la seva música. Tu el que has de fer, simplement, és trobar-la. No arribes que això. Una frase molt bona. Sí. Per tant, en cap moment et diuen, mira, n'estaré 12 temes, un d'èpic, un de tristesa, un pas doble i transicions? Bueno, no va per aquí. No va per aquí 100%, sí. Però a vegades... O sigui, és una mescla de tot, sí. Nosaltres el que fem normalment és... Sí que hi ha músiques molt clares que necessiten, perquè potser és una música que està sonant al bar on estan, que està, pues, sabem que volem que sigui així, o necessitem una música èpica al final perquè és quan maten el d'allò, o... Tot això sí que t'ho diuen bastant, però dins de tot això tens bastant marge per trobar diferents formes d'explicar les coses, i al final el que m'expliquen a mi o el que em demanen a mi normalment és amb conceptes, no? És més d'emocions, és més de... Que per això m'ha ajudat molt també la publicitat, per entendre ràpidament què és el que necessita algú, no? Tu ets a la sala de muntatge per reforçar uns violins, per quadrar amb les imatges, perquè no es trepitgi amb els diàlegs? No, normalment no. El que passa... Normalment et passen el guió. Mentre estan rodant, jo ja intento fer alguna maqueta que li vaig passant al director, anem parlant, podria anar per aquí... A vegades aquestes maquetes després no serveixen per res, o serveixen per saber què no o què sí, què tal, no? O cap a on podem anar. Després es fa un primer muntatge i aquest sí que és el primer cop que tu veus la pel·lícula sense res i t'asseus amb el director, que és a l'Spotting Session, i parles una mica d'on pot entrar música, quan necessites música... Per tant, dius veus la pel·lícula sense res, vols dir muda, o sigui, amb els diàlegs. Sí, normalment amb diàlegs. Val. Alguns cops sí que els muntadors, per muntar, posen algunes músiques de referència que els serveixen bàsicament per tenir un ritme o un to, i a vegades m'ho passen així, però molts cops em passen sense res, només amb muda i amb el director, i parlem i veiem... on necessita música, quin tipus de música necessita, on volem reforçar algunes coses, i amb això ja, tu ja tens els diàlegs. Jo sempre composo amb els diàlegs, sempre vaig fent la música mentre vaig sentint tots els diàlegs, sempre per saber quan no trepitjar. Per tant, treballes bastant a posteriori.
treballo bastant a posteriori, però hi ha tota una feina que em serveix perquè quan m'arribi el moment ja tingui bastant clar moltes coses que... D'una de les pel·lícules que has fet la música, De la ley a la ley, sobre la transició espanyola, vas compondre un tema que es diu Franco ha muerto. Humanament, com et predisposes per fer una música sobre Franco ha muerto? Bueno, estava també ficat en la història aquesta fa temps, però bàsicament era el moment que notificaven que Franco havia mort. No? Llavors, sí, sí. Arias Navarro, Arias Navarro, Franco ha muerto. Exacte. Doncs, bueno... O sea... Però no és el mateix que es mori Franco que es mori Maradona, per dir-ho així, no? Exacte. Les bandes sonores són diferents. Els directors de cinema acostumen a treballar sempre amb un mateix director de fotografia i suposo que també amb un mateix compositor, per qüestió de confiança, de coneixement. Sí. Això fa que sigui un cercle molt tancat i que posar-hi el peu costi molt, no? Sí, i sobretot aquí és bastant complicat perquè potser has treballat amb un director que li agrada molt i vol treballar amb tu, però per un tema de subvencions, igual per aquesta pel·lícula necessiten que el compositor sigui valencià. I això complica una mica. A mi m'ha passat dos o tres cops que volien que fes jo la pel·lícula, ja tenia el guió, ja tenia tot, i després per una qüestió de punts, per subvencions, no va poder ser. Que el compositor sigui valencià, deu ser, per exemple, perquè hi ha una subvenció de la València. Exacte. Si entra a la televisió valenciana, doncs... O que sigui dona la compositora. O que sigui dona la compositora, que això també m'ha passat diversos cops. Bueno, són les coses aquestes de les subvencions. Alejandro Amenábar, que és un director de cinema fantàstic, no de cinema fantàstic, sinó que és fantàstic com a director de cinema, ell mateix és músic i sovint, o gairebé sempre, compon les seves bandes sonores. Però te'n va encarregar una. Sí. Aquí la pressió és doble, perquè estàs parlant amb un director de cinema que és músic. Sí, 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 sí. Però al final... Això era la pressió que tenia jo al principi, la por que tenia al principi, però la realitat va ser molt diferent. Va ser dels cops més fàcils que he treballat. O sigui, va ser un... També suposo perquè ell, com havia estat músic, doncs em donava totes les pautes que ell necessitava per la pel·lícula, però sabia que al final era jo que havia de fer la música i em deia el que necessitava i com ho feia era ja una qüestió meva. I ens vam entendre molt bé, molt ràpid, encara a vegades ens escrivim. Molt bé. La veritat que és un superdirector. Tothom en parla bé, sí. La majoria de gent, quan anem al cinema, mirem la sinopsi, o mirem el pòster o el títol, o si ens agrada aquell director o aquella actriu, i per això hi anem. Tu vas al cinema en funció de qui ha escrit la banda sonora? Molts cops sí, sí, molts cops sí. I quins són els compositors que fa que t'entri el cinema per les orelles? Uf, hi ha moltíssims, però a mi, per exemple, Philip Glass, que has dit abans, o Michael Nyman, són directors que... Ai, compositors que... que si treuen una pel·lícula, que en fan poques últimament, aniria segur al cinema a veure-les. I ara, doncs, compositors que estan actualment que em puguin interessar, no? Del cinema americà, Nicholas Britell, depèn de... Però sí, sí, sempre miro qui és la pel·lícula, la banda sonora. En una pel·lícula, els drets d'autor de la música són pel compositor? Són per tu o són per la producció de la pel·lícula? Depèn de la pel·lícula i depèn del país. Aquí a Espanya sí que, o a Europa, el 50% sempre és per el compositor, l'altre 50% normalment és per l'editorial, que sol ser de la productora o tal. I als Estats Units? Als Estats Units molts cops el que fan és work for hire, que és et contracten, tu dones els drets i també et paguen molt més a l'hora de fer la música, però i es queden ells els drets de tot. I en publicitat, els drets d'autor d'un anunci van per la marca anunciant o van pel compositor? No, aquí a Europa igual. El 50% va d'això i l'altre 50% per l'editorial. Què costa més, crear un referent en 30 segons d'un spot o en 90 minuts d'una pel·lícula? És... Clar, a nivell de feina, els 30 segons és més ràpid, però molts cops costa molt més saber sintetitzar totes les coses que has de dir en 30 segons i arribar a la gent només en 30 segons que en una pel·lícula que tens tota una hora i mitja per poder arribar, no? En publicitat, la música ha d'enganxar i en cinema ha d'emocionar? Seria una síntesi o no? Sí, però ara ja últimament jo crec que la publicitat s'està Grafiant, sí. Sí, bastant. I veig que és cada cop més cinematogràfica la música de publicitat en general, no? Hi ha molt jingle també, hi ha molts estils. Però... Perdona, que m'has preguntat, que ara se m'ha... No, sí, el cinema ha d'emocionar i la publicitat ha d'enganxar. I al final jo crec que la publicitat també... El que se sap és que la fórmula més ràpida per arribar a la gent és emocional. O sigui que... Molts anuncis el que van és emocionar ja directament. Tu vas crear el padre de l'Elfo, del Corte Inglés,
que durant 4 anys va sonar, tothom la cantava, la sentíem a totes hores. En el moment de crear-la, tu t'adones que estàs fent un èxit? No. O fins i tot el client et va dir, no ens agrada gaire la... No, això era un concurs que anava la gent, una agència anava a concurs al Corte Inglés, es presenten 3 o 4 agències, jo vaig anar a aquesta agència i em van passar el briefing aquest amb la història de l'Elfo, i la veritat que no vaig tenir la sensació de que estava fent cap èxit de res, ni tal. La repercussió després ha estat brutal, que m'arribaven vídeos que sortien fins i tot a les processons de Sevilla, cantant el... Però això és bonic, no? Sí, no, i tant. Més enllà dels drets d'autor. Sí, no, aquesta... exacte. Pel que fa al procés de creació, ara, a l'àmbit publicitari, els encàrrecs com funcionen? És a dir, per parlar d'anuncis recents que hem vist tots a les passades festes de Nadal. Anna, de Codorniu, un cava, que sona com un aire de Vivaldi. Què et diuen? Volem festa, volem celebració, volem alcohol? Què vol? Clar, no, en aquest cas concret, és que cada història és una mica diferent, però sí que en aquest cas en concret volien les 4 sessions de Vivaldi, però versionada, o sigui, portada avui en dia i donant aquest punt de celebració, d'optimisme, d'alegria, no? I sobretot aquesta cosa... Sí, el briefing a mi em van passar... Això és una versió de Vivaldi, sí, no és una composició meva, sinó he agafat motius de Vivaldi i vam fer això. I costa més, no, potser, que crear de zero, agafar els clàssics i... Bueno, a vegades sí, com li dones la volta i com li trobes el què, no? Per no fer el mateix que ja és, perquè si no seria molt més fàcil posar l'original. L'original, que és el que no fan. Un altre anunci recent que hem vist tots moltes vegades, que és aquella nena que es trenca el braç, que la seva mare, per consolar-la, perquè estarà 6 setmanes sense poder jugar a bàsquet, li compra una pizza a Tarradellas. M'ha passat que jo no m'havia adonat que hi havia música. Això és bo o és dolent per tu? Depèn del cas. En aquest cas crec que és molt bo, perquè està fent una funció cinematogràfica i el que està fent és ajudar a explicar aquesta història sense treure el protagonisme ni molestar. No? Crec que és... L'has de sentir, perquè al final hi és, perquè si no la posarien, però no l'has d'escoltar. Ha de ser com una forma més d'ajudar a explicar la història. Si fos que necessiten que la gent canti això perquè el producte i tot això seria un fracàs absolut. Evident, perquè no hem sentit ni que hi havia música. Un altre que estem veient molt últimament, que és de Bacus, amb un lema que diu «Obre la porta a la imaginació». Sona molt Harry Potter-esc, el que hi ha de fons. Pot ser, sí. Molt bonic, molt bonic, molt cinematogràfic, com dèiem abans, sí. Publicitat cinematogràfica. L'encàrrec que et fan, quin és? No, aquí es buscava màgia, es buscava misteri al principi, perquè la nena està buscant com obrir la porta, i sobretot volien que un cop s'obre tot aquell món, allà pugés molt, que fos molt més Disney, molt més èpic, i una mica amb sensacions d'aquest tipus. A la primera, quan l'escolten, diuen, és això? Els clients? En aquest cas sí, no sempre passa, però en aquest cas sí, els hi va agradar molt. Ja havia fet la campanya anterior de la Bacus l'any passat i va anar molt bé i aquest any volien repetir, canviant de concepte. Si fas, Toni, tanta música d'encàrrec, de publicitat, de cinema, quan fas la música lliure, la que vols tu, per tu? Clar, ara em costa molt fer-ho això, perquè no tinc temps, ja em costa fer tots els encàrrecs. Però sí que crec que arribarà un dia que podré... També t'he de dir que per mi el cinema ja és una música que jo vull fer. O sigui, sempre hi ha alguna cosa meu allà. Ja hi poses les emocions, les poses allà. Ja poso allà, exacte. I és això, no? Sí, per mi ja compleix una mica això. Sí que crec que potser quan... No sé si em retiri o... Quan no tingui tants encàrrecs, doncs potser sí que em dedicaré. No ho trobes a faltar per això, a hores d'ara. No, ja et dic, per mi la part de cinema em cobreix això, i molts cops també la part de publicitat. De fet, m'han explicat una cosa teva, que deu ser veritat, i si no m'ho desmenteixes, que l'any 98, quan formaves part del Blue for You, amb una cançó que es deia Happy Wall, que va arribar a ser número 1 de les llistes a Espanya, que també va ser un anunci d'Estrella Damm, tu vas deixar-ho perquè no t'agradava el protagonisme, la fama, sortir els videoclips i tot això. Sí, és així? Sí. A mi em va servir per veure per on no volia anar. Jo estava treballant en un estudi que es dedicava a la música per publicitat i per casualitat va haver aquesta campanya, vam voler muntar un grup de 3 persones, va fallar la part masculina i t'hi vas posar tu. I estava jo per allà.
I vam, sí, vam fer una gira tot l'estiu i quan va arribar al final del setembre vaig deixar. Per tant, et fas compositor de bandes sonores gairebé com a refugi personal. És que sí, a mi em va molt bé. Jo sóc una persona molt introvertida, que no m'agrada estar davant, i és una feina perfecta en aquest sentit. Sí que té la part que estàs molt exposat en quant a... molt jutjat, no? Perquè sempre jo he de presentar cada cop una música i una altra música i una altra música i han de donar la seva opinió i aquest li agradarà i no li agradarà. Però em va molt bé perquè tota la part aquesta de creació estica allà darrere no he de sortir a fer res, no he de sortir a parlar, no he de sortir a... La teva mare, la Irene Mir, que va ser una de les primeres, una de les pioneres de televisió espanyola en català, per tant, que va formar el primer star system comunicatiu en la nostra llengua, potser és el que et va fer veure que tu la fama de la mare no la volies? Va per aquí o no? No és una cosa conscient. Igual sí que, ara que ho dius, potser sí que em ve per aquí, però no, conscientment no. Simplement jo volia dedicar-me a la música i he trobat aquest espai que em dona tota la part que a mi funciona i no m'obliga a fer la part que potser... Que si l'hagués de fer, la faria, però no... seria la part que em costaria més. Per tant, tornem a l'inici de l'entrevista on dèiem, bé, l'anada a Los Angeles potser és aquest també tornar a començar, ser discret, passar desapercebut... Sí, potser sí. Sí, potser sí. I buscar noves experiències, créixer... En un La La Land particular que de moment pinta bé. Exacte. Toni Mir, moltes gràcies per tot el que ens has explicat. Una última cosa. Sí. Si el diari ara fes una campanya de publicitat, la música, l'encàrrec, el briefing, el no sé què, que per on sonaria la música de la banda sonora? Clar, jo suposo que hauria de saber una mica què hi ha darrere del que es vol comunicar, què és l'ara o què vol ser l'ara, no només què és, o perquè jo puc tenir la visió que... Com a lector. Com a lector, sí. Però m'agradaria saber la part de l'ara que voldria comunicar i en base a això faria una música. M'imagino algú bastant íntim, no m'imagino una cosa molt gran, sinó algú íntim, però a la vegada rigorós i interessant. Doncs tant de bo que fem la campanya i t'encarreguem la música, que serà senyal que anirem bé. Mentrestant, una recomanació molt personal. Hi ha un documental dels últims que ha treballat en Toni Mir, que és McCurry, el famós fotògraf, cèlebre fotògraf d'aquella nena afganesa dels ulls, d'una fotografia que tothom coneix. El documental és fantàstic, però també ho és, perquè hi ha 20 temes de la banda sonora del Toni Mir, que són una meravella. Els lectors de l'Ara, salut i notícies. Que vagi bé.